Hola a tots i totes. Bé, doncs ens hem decidit a fer un videotutorial per fer aquesta activitat del projecte de canvi climàtic perquè, bueno, és una mica complexa. Llavors, però us animo perquè al final queden coses molt xules, Es tracta de investigar com ha anat avançant el canvi climàtic en els últims anys, de fet des de 1950, utilitzant la sèrie de dades climàtiques del Servei Meteorològic de Catalunya. Estem veient la pàgina web a la que accedireu i veureu que aquí a baix de tot hi ha un mapa amb les estacions i el que hem de fer és trobar una estació propera a casa nostra. Realment, quan veniu aquí, veieu que a l'Alt Empordà només n'hi ha dues. Sempre podeu fer una mica d'investigació i veure si, no sé, al Pla de l'Estany n'hi ha alguna, o a la Garrotxa hi ha alguna, o al Baix Empordà n'hi ha alguna, o al Gironès n'hi ha alguna, i així tothom no fa la mateixa. Val? Jo ho faré de Figueres Cabanes, que en principi podria semblar que és la més a prop, oi? Doncs quan seleccionem una d'aquestes estacions meteorològiques veiem que hi ha tres dades que podem descarregar interessants per nosaltres ara. La temperatura màxima mitjana mensual, la temperatura mínima mitjana mensual i la precipitació acumulada. Doncs per aquestes dues primeres el tractament és exactament igual, per l'última canvia molt poquet. Anem a centrar-nos en la temperatura màxima per començar per una. Llavors, quan selecciono aquest desplegable i faig cerca, automàticament me descarregarà un arxiu. I li puc aprofitar i canviar el nom i dir-li alguna així com temperatures màximes. I si poso Figueres, encara millor. Me'n recordo de la carpeta, en aquest cas estic gravant una carpeta qualsevol per una cosa que he estat fent abans i així no m'equivoco d'arxiu. D'acord? Veurem la fulla de càlcul que jo he fet abans tractant totes aquestes dades. Vosaltres de primeres no veureu això, veureu alguna més senzill, veureu les dades, però l'objectiu és obtenir un gràfic doncs, més o menys com el que esteu veient aquí, a baix a l'esquerra, en el que es veuen amb el llarg dels anys com s'ha anat augmentant aquesta temperatura màxima, fins i tot amb una línia de tendència que ens ajuda a veure aquest creixement. També podem fer un altre segon gràfic en el que podem observar mes a mes, en l'eix horitzontal, mes a mes, com ha anat variant aquesta temperatura. Fixem-nos primer en un període de 30 anys, des de 1950 fins a 1979, que serien els 30 primers anys de la sèrie històrica, i després fixant-nos, per exemple, en els últims anys, partint des de l'any 2000, per exemple. I això serien uns 23 anys fins al 2022, que són les últimes dades que hi ha registrades en aquesta base de dades. Les he separades amb dos colors diferents, tal com veieu aquí a la llegenda, de tal manera que és molt fàcil observar com efectivament hi ha un augment que es produeix sempre, pràcticament tots els mesos, però especialment a l'estiu, temperatures màximes molt superiors. I a més, he fet una línia de variació, que és la resta de les dues temperatures, per veure aquesta variació de quan estem parlant. I això es pot veure en l'eix de la dreta, en l'eix vertical de la dreta. De manera que si us fixeu, no arriba a 3 graus segons aquest gràfic, o gairebé són 3 graus, que és moltíssim. Però bueno, la idea és aconseguir una cosa com aquesta. Millor o pitjor decorada, però com a mínim tenir el gràfic. Perquè al final, decorar un gràfic és qüestió de passar-hi temps, minuts, fins que queda alguna que a tu t'agrada, i que sigui fàcilment legible. Doncs anem a intentar-ho. Anem a crear un fitxer nou, un full de càlcul nou, 8. Ens hem baixat un arxiu. Aquest arxiu, en format TXT, que és un format pla en el que les dades estan separades per tabulacions, que ja ho he vist jo abans, això, com estava, però això us ho explico. Llavors, hem d'importar aquestes dades, les hem de carregar en la nostra fulla de càlcul. Aleshores, venim per aquí i busquem penja, navega i la meva carpeta on tenia les coses descarregades i el meu arxiu. Molt bé, doncs obrim. Ho estic fent en un ordinador de tipus Windows, però en un Chromebook funciona exactament igual. L'està carregant i me diu, substitueix el full de càlcul. Sí, bueno, he obert un de nou, substitueix el full de càlcul, ja està bé. Detecta automàticament, ho podem deixar així, ho podem posar en tabulador, que ja és com estan definides les dades. Importo. Aquí sol trigar alguns segons, a vegades una mica més, a vegades una mica menys. Deixem que faci la feina. No hauria de trigar massa, tampoc. Ja està, ja ho tenim, ja ho està carregant. Tenim les dades que, com veieu, físicament és una mica diferent perquè jo ja havia fet coses en aquesta fulla de càlcul
I intentarem replicar aquestes coses perquè han anat funcionant bastant bé. El primer que veig és que quan miro les dades numèriques de juny, juliol, allà hi ha coses rares, no es veuen exactament igual. Això em dona una pista. La pista és que el full de càlcul no està llegint aquests números com si fossin números, sinó que està llegint com si fossin textos. Amb textos no podem fer càlculs, però amb números sí. Llavors, el primer que hem de fer és canviar aquests números, que són textos realment aquí, en el full de càlcul, a realment números. Com ho fem això? Doncs amb una cosa molt simple, que és canviar els punts dels decimals per comes. Com ho fem això? De forma automàtica, totes a la vegada, home, faltaria més. Com ho fem? Doncs venim al menú d'editar, baixem a cerca i substitueix i substituïm el punt per una coma. Aquí me diu tots els fulls, bueno, només en tinc un, i la resta de les opcions no pertoca ara. Les llegiu si voleu, però no pertoquen ara. Per tant, substitueix tot. De cap una estona me diu s'han substituït gairebé 800 punts, per Déu-n'hi-do, com per fer-los un a un. I aleshores, si us fixeu, en l'ordenació, ara tots els números estan a la dreta, tot sembla molt més coherent. No? Tenim una primera columna d'anys i després gener, febrer, març, amb la temperatura mitja de cada mes. Vale. El primer que jo necessito veure és com va evolucionant aquesta temperatura al llarg dels anys. Aquesta temperatura, jo en tinc moltes de temperatures, doncs el que he d'aconseguir és una mitjana de tots els mesos de l'any per aconseguir un valor representatiu per cada any. Si no, no puc graficar, no puc dibuixar un valor representatiu per cada any al llarg dels anys. No? Necessito un valor. La manera més fàcil de fer això és amb una mitjana. Que amb això el que fem és, si algú no se'n recorda del que és una mitjana, és sumar tots els valors, com són 12 mesos, sumar els 12 valors i dividir-los entre 12, que són els 12 mesos que hi ha. Ho podem fer manualment o ho podem fer ja amb una funció, amb una propietat que ja té el mateix full de càlcul. Primer de tot és anem a guanyar espai, perquè el gràfic l'hem de posar en algun lloc, no? I les dades, tot això. Anem a guanyar espai. La primera columna anem a fer-la bastant grossa perquè així tinc espai per mostrar un gràfic 700, per exemple, d'espai, és molt d'espai. Jo aquí tenia menys, bastant menys. 700 d'espai. I ara necessito calcular la mitjana, aquesta mitja. Aprofito i tota aquesta fila l'endreço cap a la dreta perquè així ho tinc més ordenadet. Necessito calcular aquesta mitja. Normalment, en un gràfic, les dades que vols graficar estan bastant juntes. Intentes posar les dades unes al costat de les altres, perquè si no els gràfics automàtics no funcionen gaire bé. I els gràfics manuals són molt més complicats de fer. Llavors, anem a fer gràfics automàtics. Entre la columna A i la B és interessant crear-ne una columna buida. Doncs selecciono B i insereixo una columna a l'esquerra i aquí és on te posaré el valor de la mitjana. És interessant escriure ja algo correcte perquè en el gràfic aparegui aquesta frase. Llavors, mitjana, temperatura màxima mensual. Vale? Això és el que serà. No es veu tot el text? No passa res. Podem fer un doble clic entre la B i la C i veureu com l'amplada de la columna s'adapta automàticament al text més llarg que tinguin. Com calculem aquesta mitjana? Super senzill, de veritat. Ens posem en la primera de les cel·les, en la B11, posem un igual i després venim aquí, en aquests 3 puntets i fem clic en aquest símbol, que és un símbol de sumatori, en el que indica que aquí hi ha moltes funcions. I agafem aquesta d'aquí que posa average, que vol dir mitjana, en anglès. I llavors ens demana la mitjana de què? De quins valors? Doncs selecciono la columna C11, que és el primer valor de temperatura que tinc, de l'any 1950, i arrossego fins a l'última, que és desembre. I ja me surt d'aquí des de la C11 a la N11. Doncs fantàstic, això és el que vull. Faig un enter, m'ha calculat la mitjana i m'està suggerint si vull fer el mateix a les cel·les immediatament inferiors, que són les que pertoquen a la resta dels anys. Home, doncs sí, si ja que m'ho fas tu automàticament així, ja no ho he de fer jo. Com podria fer-ho de forma manual si no m'hagués sortit aquest anunci? Doncs hagués fet la mitjana en aquesta cel·la i amb aquest puntet blau que es veuen aquí, punxo amb el ratolí i arrossego cap avall fins a l'última de les cel·les, vull deixar anar i automàticament me calcula
la mitjana. Ja tinc la mitjana. El següent que veig és que no m'agrada visualment, com es veu. És molt lletja, tants de decimals. No necessito veure tants de decimals. El que puc fer és seleccionar la columna B i reduir la quantitat de decimals que es veuen. I això ho faig amb aquest botonet d'aquí que diu elimina posicions decimals. Realment només les elimina de la visualització, en principi. Llavors, ho deixo amb un decimal igual que la resta i així no molesta. Visualment és més maco. Doncs ja estic en disposició de fer el primer gràfic. No sortirà igual que el que heu vist abans, però ja sortirà un gràfic. Mireu, si jo selecciono aquestes dues cel·les, que és la de l'any i la mitjana de temperatura màxima, i selecciono totes les dades, és a dir, els anys i les temperatures mitjanes que acabem de calcular, si selecciono això i li dic insereix gràfic, després de pensar una estona, me deixa anar un gràfic que ja és el que busco. El que passa és que és una mica lleig en comparació amb el que jo us he ensenyat abans. No vol dir que jo us he ensenyat abans sigui molt maco, però com a mínim es veu millor que aquest. I si no us en recordeu, mireu el canvi. Home, es veu bastant millor. Llavors, com podem fer per decorar mínimament aquest gràfic? Mireu, aquí hi ha moltes coses i es poden tocar totes individualment. La primera cosa que faré serà tocar aquest títol. Si jo selecciono, faig un clic en aquí o un doble clic, puc canviar el text. Jo només vull que posi mitjana de temperatura mensual. Aquí a la dreta, automàticament ja m'ha aparegut totes les opcions que pertanyen a aquest títol. I veig que posa títol del gràfic, el text que acabem de posar, aquí podem posar si volem que sigui en negreta, si volem que tingui un color vermell, que per una temperatura màxima no està malament que sigui vermell. Podem canviar-li una mica la mida, si creiem que és massa grossa o massa petita. Sí? Això depèn de la mida del gràfic que estiguem fent. Què més coses podem fer? Respecte al títol, de moment ja podem deixar així. Però ara jo veig aquí molt d'espai en blanc i una línia que varia relativament poc al voltant del 22, 23, per aquí. Però tots aquests valors d'aquí a baix no hi ha res a graficar aquí, a dibuixar. Doncs mirem en l'eix vertical, que és aquest d'aquí, en l'eix vertical, i ens diu valor mínim. Doncs el valor mínim, així de primeres podríem posar el número 15. No? Si posem el número 15, ja els valors inferiors han desaparegut. Tot i així, encara hi ha molt de blanc aquí. Doncs podríem posar 18. I en 18 ja ens estem ajustant millor a lo que és les dades que volem presentar. Sí? Què més coses podem fer? Anem a mirar. Si mirem la sèrie de dades, que són les dades que estem graficant ara mateix, les està pintant de color blau. Jo les pintaria de color vermell, perquè és temperatura màxima. La temperatura màxima sempre la associem més amb colors càlids. No? El gruix de línia, tot això està bé, podríem deixar-ho així bé. Què més coses podem fer? La línia de tendència. Aquesta línia de tendència que veiem aquí, blava, que ja ens indica que està pujant. Bé, doncs podem baixar-li una mica el color al vermell, que no sigui un vermell tan fort. Podem posar-li una cosa com aquesta i li podem dir que el color de la línia de tendència sigui vermell. I li podem dir que sigui una mica més gruixut, 4 píxels. I en comptes de lineal podem fer una corba que s'assemblarà millor a aquesta pujada. Jo aconsello una polinòmica de grau 2, això ara mateix no va a quart d'ESO en principi, no us pertoca saber-ho, però aquesta s'ajusta d'una manera gràfica, visual, agradable a la vista i veiem aquesta tendència a pujar. Llavors, podem venir, en comptes del menú de personalitza, podem venir al de configuració i en principi aquí és on tu li dius quines dades ha d'agafar i com mostrar-les, però realment de forma automàtica ja m'ho ha fet força bé. No m'interessa tocar massa aquí. Llavors, sí que hi ha una cosa que m'agradaria tocar, que és l'estil del gràfic. M'ha dibuixat un gràfic de línies i si posem un altre com el d'àrea, gràfic d'àrees, me pinta tota la zona inferior de color vermell. És maco de veure així. Torno a personalitzar.
Podríem posar algunes línies més, en comptes de només aquestes, tant en la horitzontal com en la vertical. Doncs si venim aquí a línies de quadrícula, podem posar més línies. Per exemple, un tipus d'espaiat secundari. Podem posar 2 línies. Podem posar una. Tal com ho tenim així, veiem 22 graus, 23 graus i 24. Podem posar 3. Tindríem 22, 22 i mig, 23, 23 i mig, 24. Bueno, això està molt bé. Podem posar en l'eix horitzontal el mateix. Podem posar-hi més anys. Per exemple, dividim entre 9, dividim entre 10, no sé, podem fer coses, podem posar marques principals. Podem posar marques secundàries. Podem fer que aquestes marques estiguin fetes cap endins. A mi m'agraden especialment cap endins. Podem fer que la longitud de les marques sigui petita. Podem fer que el color sigui no tan negre, que sigui una mica més gran. Ara en aquest gris no es veu. Així. Podem fer moltes coses, Aquest valor d'any no m'interessa, ja ho veig que són els anys. No cal posar res aquí. I en canvi aquí, mitjana de temperatura màxima mensual, ja ho he posat en el títol, no cal repetir-ho. Però sí que podem indicar què és el que es veuen aquí. Doncs són graus. Podem posar així, graus centígrads, podem posar el símbol i ja s'entén també. Posar una negreta. Doncs amb aquesta decoració ja tenim un gràfic que ja és molt presentable en qualsevol document. No necessitem fer res més. Podríem posar marques a l'esquerra, podríem fer moltes coses, Però amb això ja està. Ja teníem el primer, que és aquest d'aquí. Podem fer el segon gràfic. Per fer el segon gràfic, aquest d'aquí, temperatura màxima mensual, hem de fer una mitjana un altre cop, però més aviat haurem de fer dos. Una del primer període, de 1950 fins a 1979, i una altra pel període de l'any 2000 a l'actualitat. Per fer això necessitem buscar un espai net on fer càlculs, i jo he triat aquest espai d'aquí perquè el teníem buit. Sí, aquí a dalt de tot tenim tot aquest espai buit. Anem a fer càlculs. Mireu, aquesta part d'aquí és important perquè al final serà part de la llegenda. Llavors és interessant escriure-ho bé. Jo, allà que ho tinc escrit, ho copio i ho enganxo. De moment ho enganxo aquí. I torno a fer ampliació perquè es vegi bé. Estació meteorològica Figueres Cabanes. Això és més o menys el que hi ha aquí. Jo vaig fer un copiar, enganxar i vaig canviar el nom de la sèrie i vaig posar estació meteorològica. Tampoc és important, Simplement és perquè a mi m'agrada tenir les coses ordenades. Simplement. Això sí que ho vaig escriure. Mitjana període 1950-1979. I aquí a baix, mitjana període 2000 actualitat. I aquí, variació. I ara anem a calcular les dades. En aquí hauríem de repetir els mesos, gener, febrer, març, perquè vull que m'apareguin en el gràfic. Hi ha dues maneres de fer-ho, que és simplement copiar i enganxar les dades, tal qual, jo selecciono les dades aquestes i les copio, i l'altra cosa que podem fer és una referència a les dades originals. Per exemple, puc fer igual i seleccionar aquesta cel·la. El que estic dient és que a la cel·la C2 m'ha d'escriure el que hi ha a la cel·la C10. Ara me suggereix que si vull continuar posant les dades igual que hi ha en aquella columna. No ho vull. Ara sí que no ho vull, això. No ho vull. I només ho faig per gener perquè després ho faré tot de cop. Tot. Ara, el següent que hem de calcular és la mitjana del mes de gener del període 1950 a 1979. Doncs, un altre cop, venim aquí i fem mitjana de les dades del mes de gener de l'any 1950, que és el primer, fins a l'any 1979. Tal com jo tinc ara, sóc incapaç de veure quin és l'any 1979. Bé, deixo anar una mica. Veieu? Ara estic veient que l'any 79 arriba fins
fins a la fila 40. Fins a la fila 40. Sí? Bueno, faig Enter i aquest valor d'aquí no arriba fins a la C29, sinó que arriba fins a la 40. Vale? Ja ho tinc. Ja tinc dades fins a la 40. Mireu, si jo ara entro aquí, faig un clic aquí, me pinta de coloraines les cel·les que he agafat. I és fàcil veure que he arribat fins a la 79. Vale. I a sota vull fer el mateix des de l'any 2000 fins a la més recent que hi ha allí. Mitjana, torno a buscar des de l'any 2000, que el tenim aquí, que això era gener, la segona columna en dades era gener, la primera en dades era la mitjana que havíem calculat abans, des de 2000 fins a l'any 2022. Molt bé. I per calcular la variació és una diferència, és una resta, el que ha variat. Faig una resta, en principi, de la mitjana més actual menys la mitjana més antiga. Així puc veure la variació en positiu que hi ha. No surt en negatiu i surt en positiu. Un altre cop, molts de decimals. No m'interessen tant de decimals. Ho puc fer amb tota la columna, igualment, no passa res. Vinga, pim, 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 pam, pum, un decimal. I ara que tenim això, és superfàcil, poso la dreta, que a mi m'agrada això, tota la dreta, superfàcil fer el mateix càlcul a tots els mesos. Només hem de seleccionar aquestes 4 cel·les on hi havia fórmules i amb el punt blau que us deia abans, arrossego cap a la dreta fins a arribar al mes de desembre. Deixo anar i automàticament tot se m'ha col·locat. Per això aquí està la gràcia i la màgia del full de càlcul, que simplement fent molt poca feina obtens moltes dades. Mireu, la variació era la fila 5. Gener, febrer, març, varia molt poc en positiu. Abril, maig, comença ja a ser 1 grau. Juny, gairebé 3 graus. Juliol, una mica menys. Agost, 3 graus. Quina bestiesa, quina bestiesa. Doncs això és el que vull presentar en el gràfic. Totes aquestes dades. Doncs torno a fer el mateix que hem fet abans. Selecciono totes les dades i fins i tot els textos perquè els utilitzarem. Tot això i faig insereix gràfic. Bueno, ha anat bastant ràpid aquesta vegada. Aquest gràfic ja el tenim. Mireu, a l'esquerra tenim els graus. A baix tenim els mesos. Tenim un títol, que no m'agrada gens. Diu coses que no m'interessen. Però després tenim una llegenda, que ja està feta, la llegenda. Tenim moltíssima feina feta. Realment, aquí ja hem de fer molt poca cosa. Llavors, baixem, anem a col·locar el gràfic en el mateix lloc que tenien l'altre. Si us veieu, van sortint unes línies vermelles que m'ajuden per col·locar el gràfic en la mateixa posició i a la mateixa mida que l'altre que jo tenia abans. Són unes ajudes que estan molt bé. És estètica tot, És estètica. Vale, llavors selecciono el gràfic. El primer que vull canviar és aquest títol. Aquest títol no m'indica res. Aviam si ara em fa cas. Edita el gràfic. Vale, ho tenim aquí. Personalitza. Aquest títol, que és el títol del gràfic, això no té cap ni peus. Què és el que estic calculant jo aquí? Doncs una comparativa de temperatures màximes mensuals en 2 períodes temporals diferents. És un títol molt gros, molt llarg, ja ho sé. Bueno, negreta, sempre m'agrada la negreta per aquestes coses, li poso un vermell perquè són temperatures màximes, li baixo una mica la mida perquè és molt gros i l'ideal seria que tingués la mateixa mida que l'anterior, 16. La llegenda aquesta ja està bé, l'eix esquerre podem posar aquí, el títol de l'eix vertical li podem posar el mateix que he fet abans, graus centígrads, negreta, bueno, doncs ja està bé. I aquí a baix posa estació meteorològica Figueres Cabanes. Doncs és interessant,
És una dada superinteressant, per això la tenia jo escrita en allà. I en aquest gràfic que hem fet abans, per què no ho fem igual? Perquè les dades són de l'estació meteorològica Figueres Cabanes. Si no, no sabem d'on són. Doncs amb aquest gràfic ja gairebé ho tindríem. Hi ha una coseta que m'agradaria treure, que és l'eix vertical. I aquí, aviam, sí, recordo on estava. Estic buscant el lloc en el que s'habilita un eix vertical a la dreta sèrie. Si jo agafo variació, que és aquesta d'aquí, la variació, eix esquerre aquí. Jo vull que la variació... Està en sèrie, agafo les dades de la variació, la diferència de temperatura, i li dic que sigui l'eix a la dreta. Fantàstic. I ara ja tinc la variació aquí graduada. Puc fer el mateix que hem fet abans, que és dir-li línies de quadrícula, posar-hi més línies de quadrícula. En la configuració del gràfic no m'interessa que es vegin ara les àrees. No és un tipus de gràfic que ara quasi que me molesta, més que m'ajuda. Vale? Puc posar aquest, torno a posar-lo de la sèrie, variació, l'eix a la dreta. Vale. I amb això ja ho tindríem, de veritat, ja ho tindríem. Podem modificar moltes coses, com que, per exemple, on estava això, l'eix horitzontal, les etiquetes de l'eix horitzontal que estiguin inclinades 30 graus, que estiguin inclinades, no sé, 60 graus, que estiguin inclinades 90. Gustos colors, línies de quadrícula, de l'eix horitzontal, de l'eix vertical, que me posi línies 2 de la línia quadrícula principal, línia quadrícula secundària, marques és horitzontal, podem fer tantes coses, marques principals, en fi, això és passar estona. Però ja tenim els dos gràfics per la temperatura màxima. Ara ho hem de fer igual per la temperatura mínima. Com ho podem fer, això? Perquè tenim molta feina feta. Com ho podem fer per xuclar les dades i aprofitar tota la feina que tenim feta? Ai, aquest títol se m'ha tornat a canviar. Cachís. Comparativa de temperatures màximes mensuals entre dos períodes. I li torna a posar negreta. Això ja ho té, a vegades fa aquestes coses. Canvies el tipus de gràfic i ho reinicialitza tot. Vale. Doncs, com podem aprofitar tota aquesta feina? Bueno, jo el primer que faria seria una còpia d'aquesta fulla. Còpia. O millor, duplicar. Aquí mateix. Duplicar. M'ha fet una còpia de la pestanya. Vale? Vaig a canviar-li aquest text. Temperatures mínimes. Mínimes, Figueres. Tornem a l'estació meteorològica. Anem a agafar la sèrie que havíem agafat, Figueres Cabanes, anem a agafar temperatura mínima. I modifico el text del document que descarrego. Temperatures mínimes. Perquè si no, després me puc fer un lío amb aquests codis que hi ha allà i no entenc el que m'està dient. Vale. I ara vaig a fer el següent. Fitxer. Importa. Penjo. Navego. Busco l'arxiu. Temperatures mínimes. Això és exactament igual que he fet abans, Exactament igual. Molt bé. Crear un full de càlcul nou? No. Cuidao aquí, que és el punt important. Substitueix el full de càlcul actual o el full actual? No. Insereix fulls nous? Sí. Vull que m'insereixi un full nou. Detecta automàticament, podria deixar-lo així, o tabulador. Me farà una pestanya més a baix, una nova pestanya, amb les dades. I ara
torno a fer el que havíem fet abans, cerca, substitueix, canvio els punts per comes. Tots els fulls? No, d'aquest full. Estic treballant en aquest full. Si m'evito tocar coses que potser no vull tocar en un altre lloc. 800. Atenció, tenim les dades correctes. Copio tot això, més que res, perquè són dades originals i és convenient tenir-les. Temperatures mínimes Figueres. Me poso aquí. Control B. Vinc a temperatures mínimes. Selecciono les dades des de gener fins desembre de tots els anys, tota la sèrie temporal. Seleccionat tot. Control C. Vinc aquí. Me col·loco en la primera cel·la. Control B. M'ho has fet o no m'ho has fet? Ja no sé si m'ho has fet o no m'ho has fet. Aviam, 13,2, ja no sé si ho ha fet. Ai, se m'he canviat de full. Ai. Temperatures mínimes. Control C. Me vinc aquí. Pestanya. Temperatures mínimes Figueres. Correcte. Correctíssim. Ho heu vist? Que ràpid. Faig desfer. Control B. Enganxo. I m'han canviat els valors. Automàticament tots els càlculs, tot. Aquesta fulla d'aquí ja no m'interessa. Me col·loco en aquesta de temperatures mínimes i l'esborro. Suprimeix. Així tinc tot net. I ara què he de fer? Cosmètica, estètica. Res més que això. Vinc aquí i poso mitjana temperatura mínima. Mínima, mensual. Vale? Ara vinc aquí, edito el gràfic, me vaig a personalitzar, torno a l'eix vertical i el valor mínim el poso a 0. I ara estic veient quines són les dades, per on estan aquestes dades. Puc posar el valor mínim 6, puc posar el valor mínim 7. Molt bé, molt acceptable. Vinc al títol i canvio màxima per mínima. Mensual. Mínima. Canvio el color. Ara ja no vull aquests colors tan càlids, vull uns colors una miqueta més... del títol sí, el títol ha de ser així, però de la sèrie no, li vaig a posar un coloret pues una mica així. I la línia de tendència, que ara m'ha quedat de color vermell. No, home, no. La línia de tendència me la fas potent. Vale? Amb l'opacitat també podeu jugar, si voleu que sigui menys transparent o molt més transparent. Ja la tenia al 40%, que és el que ve per defecte. Ja ho tindríem. I aquest exactament igual. Ha canviat sol. Ara només necessito comprovar si aquí parlava alguna de temperatura màxima, no parla res, i aquí canvio el títol. Edito el gràfic, selecciono el títol, comparativa de temperatures mínimes. I ja està. Si és que no he de tocar res més, ja està tot. En canvi, a les temperatures mínimes, veieu que també hi ha hagut variacions, però són menors. Tot i així, són superiors a 1,5 graus. I també veiem com les mínimes han crescut al llarg dels mesos en els dos períodes temporals. Fantàstic, ja ho tenim. I el de precipitacions? El de precipitacions es fa gairebé igual. Fem una còpia d'aquesta fulla al costat, o sigui, una pestanya al costat, li canviem el nom. L'única diferència que hi ha és que aquí posarem precipitació acumulada, que és la dada important, és a dir, quan plou al llarg de l'any, no la mitjana de pluja, sinó del que va ploguent, quan se va acumulant i al final quan ha caigut. Si en un territori cauen 300 mil·límetres de pluja al llarg de l'any, això és poc.
això és un terreny que és bastant sec. Si cauen 600, doncs és aquell punt que plou poc. Si cauen 2.000, és un terreny humit, un terreny que plou sovint, que està tot verd, vaja. Doncs aquí no m'interessa fer la mitjana. Aquí hauré de fer la suma des del gener fins al desembre. I només amb això ja tindrem la dada. Mireu com queda. Precipitació acumulada. Mireu. Jo aquí el que he fet ha sigut fer la suma. Mireu, suma, veieu? Suma. Aquí no, aquí continua sent la mitjana, perquè vull calcular la mitjana de pluja del mes. Llavors m'interessa calcular mitjanes, però aquí no, aquí és la suma. I després aquí és veritat que el que jo he fet és un invent petit, que és afegir dos espais aquí, perquè he pintat, fixeu-vos en la gràfica a l'esquerra, he pintat amb una línia verda la mitjana de precipitació del primer període i després he pintat amb una línia vermella la mitjana de precipitació del segon període. O sigui, aquí sí que he fet una mitjana, ¿vale? Llavors, bé, tampoc li vull donar més voltes. Les mitjanes aquestes les he calculat aquí, del primer període, la mitjana. Sí. Aquí que vaig calculant les mitjanes mes a mes i aquí el que feia era la mitjana de C11, C40. Vale? C11 és aquest període, o sigui, d'aquesta dada fins a aquesta dada aquí a baix. No? Calculo la mitjana i la poso allà. I per això es veia en aquest gràfic. Bueno, això ja us ho deixo per vosaltres, que crec que ja el vídeo és prou llarg. Però si aconseguim fer temperatures màximes, temperatures mínimes, estarà molt bé. Si a més aconseguim fer precipitació acumulada, ja estarà genial, de veritat. Ànims, a veure si aconseguiu.